primer lloc, donar les gràcies per aquesta iniciativa que ha suposat el pacte, que d'alguna manera el que ha fet és aunar a tota la societat, perquè tinguem que tenir en compte que el pacte el conforma els sindicats, el conformen els empresaris i el conformen polítics i el conforma les diferents associacions culturals i empresarials que n'hi ha. Per tant, és un pacte de tots. Ens ha permès el conèixer el territori, el xafar realment tot allò que tenim. Per tant, tot això són aspectes més que positius, que crec que fan una falta bestial, perquè si coneguem el territori sabem de què parlem, sabem de recursos de què disposem. Per tant, jo crec que aquests dos aspectes, el tema de que ens ha unit la societat per a definir quines són aquelles fortaleses i també aquelles debilitats que tenim. Per tant, aquests són els dos aspectes més importants que jo inicialment ressaltaria del pacte. Bueno, pues, com he dit, això ens ha permès fer un diagnòstic de tots els recursos que tenim en tots els aspectes, però, òbviament, el que inicialment estem treballant un poquet més és el turisme. El turisme enfocat a que la gent conega realment quina és la nostra gastronomia, quin és el nostre paisatge natural que tenim, les nostres rutes, que conega el nostre patrimoni històric, que conega els nostres productes, la nostra artesania. Entonces, posar en valor totes aquestes coses per a que la gent sàpiga, quan vulgui vindre a la nostra comarca, sàpiga realment de què estem parlant i pugui disfrutar millor la visita i conèixer-nos més. Per tant, jo crec que està molt bé que haguem començat per aquest sector i després ja anirem cap a altres, evidentment. Òbviament, és precís continuar perquè partim d'un diagnòstic, però clar, ara tenim que posar en marxa aquest diagnòstic. Està bé pensar que Montesa té un ric patrimoni històric. Quines sinergies crearíem? Si nosaltres portem gent a Montesa, òbviament podríem també fer que vinguera a Vallada, que conega el nostre patrimoni natural. Podríem fer una visita per a conèixer, per exemple, la Bastida de Moixent o una visita als seus cellers. Per tant, aquestes sinergies anirien creant-se simultàniament. De moment estem centrant-nos en el que és el turisme, però això va molt més enllà, perquè realment hi ha moltes més àrees que cal contemplar. No podem sectoritzar només en el sector turisme. Després hauríem que enfocar-lo cap a, per exemple, la ramaderia que tenim, que òbviament és un tema que està molt poquet explotat. Tenim un muntó de serres que també hi haurà que veure de quina manera podem millorar els recursos que tenim ahí. Podem centrar-nos en l'agricultura, saber quin tipus d'agricultura volem, si pot ser agricultura ecològica, transformació d'aliments. D'ahir poden sorgir, a més de sinergies entre unes poblacions i altres, poden sorgir llocs de treball, que en definitiva és el que realment ens interessa, que la gent pugui viure i quedar-se en el nostre territori, que és el que volem per a tots els joves.